intentant no caure només en la trampa del que podríem anomenar la seguretat operativa, els mitjans per a la seguretat, perquè crec que necessitem aclariments sobre els conceptes i els principis. Perquè amb conceptes i principis clars tenim possibilitat de fer operatives bones i justes, però si els conceptes i els principis no són clars, ens podem equivocar fàcilment en les operatives, que és el que passa moltes vegades. Generar por en la societat, que és el que fan els grans poders, és una manera de fer que aquesta societat demani en aquests poders uns excessos de seguretat. I aleshores la societat és víctima, per dir-ho així, d'un doble mal. Per una banda, la por, i per altra banda, el que podríem anomenar el control. Però ens trobem que si volem donar-nos màxima seguretat, reduïm la llibertat a mínims. I si volem donar-nos la màxima llibertat, reduïm la seguretat a mínims. I per tant, hem d'estar sempre individualment i col·lectivament en una mena de pacte amb nosaltres mateixos sobre aquest equilibri entre llibertat desitjable i bona i seguretat desitjable i bona. Parts importants de la societat que, amb l'excusa que els polítics no serveixen, que els polítics són corruptes, etc., volen, diguem-ho així, abandonar la política i despolititzar-se. Però el que no saben és que, com deia algú, si no fas política, te la fan. La por altera la democràcia. És a dir, la por és una enemiga de la democràcia. Diguem-ne que en una situació d'extrema por hi hauria mínima democràcia. Jo no dic que estiguem en aquesta situació, però sí que estic dient que hi ha una difusió interessada de pors que al mateix temps és una difusió interessada de restriccions democràtiques. Sí, existeix un corrent que se'n diu securitarisme, que no és més que això, és a dir, el reconeixement que moltes institucions, moltes empreses, les grans finances, tenen interès en crear una mentalitat a la gent d'assegurar-se al màxim la vida. Aquest assegurar-se al màxim significa controlar-se al màxim o que et controlin al màxim. I en això, òbviament, hi ha un mal negoci per al que podríem anomenar llibertat i autonomia personal.